El circ romà va estar situat a Roma, que avui és la capital d'Itàlia. Era un dels llocs on la gent anava a entretenir-se. El circ més gran va ser el circ màxim de Roma. Es va construir al segle I després de Crist i tenia una capacitat per a 250.000 espectadors. Es solien construir en les afores de la ciutat i a l'aire lliure, aprofitant terrenys amb desnivell per construir les grades. En un inici, el circ tenia una funció religiosa. S'hi celebraven rituals de sacrifici als déus. Més tard va evolucionar com l'espectacle de curses amb cavalls. El circ romà pren per model l'hipòdrom grec. El circ constava de diverses parts. La més gran era la càvea, o grada. Els seients s'anomenaven gradus, sedilla o subsili, separades de l'arena, o pista, per el pòdium, i estaven dividits en seccions longitudinals. En el pulvinar s'asseien els magistrats, la família imperial i els espectadors més privilegiats. Enfront seu hi havia la porta principal, Porta Pompea, per on entraven els participants. Els carros i els cavalls ho feien per les càceres, situades davant d'una de les metalles o fites que assenyalaven el punt per on havien de girar els carros, i on els genets esperaven el moment de sortir amb les seves quadres. Al bell mig de l'arena, la zona per on corrien els carros, hi havia l'espina. L'arena tenia dos metes, meta prima, habitualment en la curva, i meta segunda, en un dels laterals o davant de la Porta Pompea. L'espina era rectangular i molt allargada. Separava l'arena en dos parts. Constava d'un pòdium molt decorat on s'hi posaven estàtues, obeliscos i columnes commemoratives. Al circ s'hi solien celebrar competicions de curses de cavall i carros. Els romans sentien una gran passió per elles. La cursa anava precedida d'una desfilada de tots els carros que prenien part en la competició. Aquests eren arrossegats generalment per quatre cavalls, cosa que n'originava el nom, quadrigues, però també hi podien haver carros de dos cavalls, bigues, i també de tres i sis. Els magistrats que precedien la cursa donaven la senyal de sortida llançant a la pista una tela blanca anomenada mapa, i tot seguit s'iniciava la cursa. Les curses eren perilloses, ja que les curves eren tancades i alguns carros es tombaven perquè anaven a grans velocitats. El guanyador era molt admirat i rebia un tracte de privilegi de part dels seus conciutadans. Hi havia diversos equips, les facciones. Cada equip tenia un color que el caracteritzava. El verd i el blau eren els favorits i molts seguidors es vestien amb roba del mateix color que el seu equip. L'estat actual de conservació del circ màxim es troba molt deteriorat. Només resta l'arena, avui coberta d'herba, i l'espina. De la graderia només se'n conserven algunes parts visibles.